Bé, doncs, bon vespre a tothom. Avui arribem al final del 6è Festival de Poesia Vila de Gironella. En un any convuls en què haurem hagut de fer ajornaments, cancel·lacions i molts jocs de mans. Però almenys hem pogut fer els recitals que teníem programats i d'això n'hem estat tots molt contents. La valoració que podem fer dels recitals i del concert de Roger Mas no pot ser millor. I això us ho hem d'agrair al públic que heu estat fidel i també a l'Ajuntament pel seu suport incondicional. El Festival 2020 no el podíem acabar de millor manera que amb un recital de poetes locals. Tots tres han vist publicada la seva obra aquest any i per això ens va semblar que fora bo de posar-ho en valor i poder escoltar d'ells mateixos la seva creació poètica. Tots tres estan vinculats estretament al festival, en formen part. I també us hem de dir que ells i una colla més ens anem trobant periòdicament a la biblioteca per parlar i per jugar amb la poesia. I aprofito per dir que esteu convidats a participar en les activitats d'aquest grup que l'anomenem el Va de Vers. Anem de dret a presentar-los i escoltar-los acompanyats avui amb la música en directe a càrrec de la Laura Lofeño, que l'any passat ens va deixar meravellats. I l'hem tornat a convidar. Montserrat Butxaca és de Porreig, poetessa, narradora i assagista. Ha publicat els llibres Els oracles del silenci l'any 99, Dunes de safrà el 2010, Versos de sal el 2011, Angle de deriva el 2013, La casa de la vida el 2015, Jardins d'hivern el 2018, i el darrer, que acaba de sortir, titulat Amfíbia, no sé si ja està a la venda, si ja ha sortit. Sí. Ja circula. Sí, es presentarà aquí dimarts, encara, eh? Dimarts la presentació. Bé, doncs, amb alguns d'aquests poemaris, la Montserrat Butxaca ha obtingut diversos premis de poesia arreu dels Països Catalans. Han aparegut poemes seus en antologies com Eròtiques i Despentinades, La Terra Sagna, o l'anual Pensaments i Paraules. Es publica anualment a Porreig i és un recull dels treballs dels poetes locals. El Gerard Vilardaga, és antropòleg social i cultural especialitzat en la branca visual. Bona part de la seva obra es basa en la recuperació de la memòria històrica a través de la memòria oral i les històries de vida, una temàtica sobre la qual ha publicat algunes obres, com és El convent del tèxtil, publicat el 2007. També ha publicat el llibre de narrativa IB6123, el 2010, i dos poemaris titulats Dimarts i l'altre titulat Diumenge. Ha recitat els seus poemes a teatres, bars, biblioteques, kebabs i d'altres indrets evocadors. L'últim llibre en el que col·laborà és Isanta, 10 anys després. I el poemari que ha publicat aquest 2020 es titula Home de missa. Forma part de la companyia berguedana Tràfic Teatre, que és l'altra seva vessant, el teatre. Tràfic Teatre ha rebut diversos premis nacionals i internacionals. Els últims anys han estat de gira arreu d'Europa i porta a l'escena els seus projectes més personals amb la Inés Hinojosa. El Lladruc li va valer el Premi de Teatre de Butxaca de Ciutadella el 2017. També és col·laborador del Centre d'Art Convent de Cal Rosal i cofundador del festival, del petit festival El Ras. I per últim, el Vicenç. Vicenç Tomarco, nascut a Berga, però adoptat aquí a Gironella. Des de ben jove va optar per la poesia com a forma d'expressió artística. Els seus poemes tenen una poètica propera i col·loquial i són un continu exercici d'alliberament interior. Ha estat guardonat amb diversos premis literaris i ha publicat els poemaris Darrere la paraula, Cendra i No tinc res contra les cordes. Aquest any ha vist la llum el seu darrer treball, titulat Vi blanc, vi negre. És l'ànima del Festival de Poesia Vila de Gironella. I avui l'hem obligat a ser-ne un dels protagonistes, ja que ell s'hi resistia amb contundència. Però és indubtable que hi havia de ser. En acabat, si voleu, doncs tots tres han portat aquests últims llibres que n'han fet esment, que són els que han publicat aquest any.
us trobareu allà a l'entrada. Doncs abans d'entrar de ple en el recital, el Lluís Vall, com a regidor de Cultura que va obrir el festival, també avui ens vol adreçar unes paraules en aquest recital de Cloenda. Un sisè festival d'un any que el recordarem especialment, però que amb totes les dificultats l'hem pogut portar a terme amb tots els actes que hi havia previstos. Doncs, Lluís, i després ja comencen els repsols. Bé, molt bon vespre a totes i a tots i benvinguts a, avui a la darrera sessió del Festival de Poesia. Només, per la meva part, doncs, fer els agraïments oportuns a l'organització per no arronsar-se, malgrat doncs, aquest escenari tan hostil. De fet, és d'agrair doncs, que l'entitat, doncs, que en sí com no, amb tot el que ens està passant, doncs, que cregui fermament en poder tirar endavant el festival, crec que és de celebrar, de rebut i que tenim un teixit associatiu i cultural a Gironella doncs, que es manté ferm malgrat tot. Per tant, agrair al Vicenç, a la Pilar, al Francesc, al Jaume Molina, a la Ramona Sáenz i també doncs, agrair avui la presència doncs, de la Laura Luceño, en Gerard, en Vicenç també i en la Montserrat Buixaca que avui ens faran aquesta poenda. Simplement des de la Regidoria de Cultura sempre he explicat que era un festival que la primera vegada que va venir en Vicenç no m'amago mai, no hagués donat mai un duro. Vull dir, perquè de projectes al despatx també n'han explicat moltíssims, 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 moltíssims. M'ho vaig mirar amb escepticisme, també em costava molt entrar amb la poesia, però l'altre dia, no sé si va ser el Vicenç, és, o algú deia, és que si realment no és perquè no has trobat la teva poesia, no? I la veritat és que he anat fent tot el seguiment com a regidor de Cultura d'aquests actes del Festival de Poesia i la veritat és que m'està agradant, m'està agradant molt, no tant com per posar-me a escriure poesia, però sí per ser com a oient, no? I per tant, celebro aquests 6 anys, vol dir que el festival té una bona salut en aquest sentit i cada any doncs, intentem donar-hi el suport logístic, econòmic, etc. etc. Sí que de cara a l'any que ve doncs, el festival seguirà creixent econòmicament, de fet cada any anem així, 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 així. I també doncs, anunciar que l'any que ve tindrem el primer Premi Festival a Vila de Poesia, que és una reivindicació feta pel propi col·lectiu, i l'any que ve doncs, podrem gaudir d'aquesta convocatòria oberta a poetes de tots els països catalans perquè es puguin presentar i posicionar també aquest festival de poesia, que crec que és referent a la Catalunya Central, i la idea també és anar-lo posicionant a nivell de Catalunya. Res més. Hi ha una sorpresa preparada, que ara us la mostraré, que és a un company doncs, que en els darrers anys ha lluitat i ha defensat la cultura catalana, que ens ha manifestat que li agradaria ser aquí, però malauradament les circumstàncies que tots coneixereu doncs fan que no hi puguin ser. Per tant, si us sembla bé, trencaré els formalismes i us faig arribar el missatge que m'envia, un missatge d'àudio, farem des d'aquí, a veure si el podeu sentir. Espero que ningú em truqui ara, eh? Hola, bona tarda. Aquest és un missatge per tota la gent que fa possible el Festival de Poesia, Vila de Gironella. Soc el Jordi Cuixart i us volia agrair de tot cor a la vostra tendresa, a la vostra sensibilitat i les vostres ganes de compartir cultura, poesia, literatura. De fet, si traguéssim la cultura de les nostres vides, tot plegat no tindria sentit. I per tant, en temps de pandèmia, i avui més que mai, compartir cultura també és l'esperança en un futur millor i més just per tothom. Moltíssimes gràcies per ser-hi, sempre endavant i un petó ben fort, que la cultura ho inundi tot. Molt bé, doncs moltes gràcies. Res, volia presentar-vos aquesta cançó que faré ara, que es diu Barcelona, que una mica per posar-vos en context la vaig fer l'endemà dels atemptats que hi va haver a les Rambles i bueno, doncs perquè si sentiu cosetes de la lletra pugueu anar veient per on va, vale? És una rombeta. Perquè després de tot, hem de mirar la vida
d'una manera optimista i d'una manera alegre. Només faltaria. Avui és un dia estrany i el pensament a dins el cap. Com domar la ràbia, com fer per no caure en la trampa de l'odiar. Un pes oprimeix el cor, barreja de pena i dolor. Quan no hi ha paraules, l'actitud delata que l'amor pot el terror. Barcelona, colpejat enmig del cor. Barcelona, amb els teus carrers coberts de flors. Barcelona, apagaran la teva llum, aquests que viuen entre por, que fa temps que han perdut el rumb. Barcelona, hi ha una altra ciutat del món, és plena de vida i colors, un gran ballet de sols. Barcelona, que estem penjant a través de la veu d'actors i poetes tots els poemes d'en Jordi Cuixart que ha escrit. Li estem donant veu, ja que ell no les pot dir, que les digui algú altre. Hem decidit de fer dues rondes amb els companys. Jo primer recitaré llibres del llibre... Ai, recitaré poemes del llibre Vi blanc, vi negre, i la primera part seran més blancs i la segona seran més negres. Espero que tots dos us agradi. No sé si us agrada barrejar el vi, o si li podeu tirar gaseosa, també. Diu, jo podia haver amagat els mots i haver amagat les ganes, però porto la cara descoberta, la butxaca foradada. No porto cap pas amagat sota la màniga. Jo podia haver-me mossegat les paraules, però tot ho ensenyo. Poso les cartes sobre la taula. Serem fidels a la tragèdia. La vida ens passarà per sobre com una immensa roda acumulada de passat.
Jo veuré un bri d'esperança en la teva mirada i serà far que em guiarà per no anar-me'n inevitablement a la deriva. Hi ha versos que la mà no escriu, perquè tímida, calla. Tinc paraules entre els dits que intenten enfilar-se i perquè no s'escoltin tinc sovint la mà tancada o les porto una a una a la boca per emposar-me-les. Hi ha molts que conserven el silenci per visitar-los i recordar-te, per recordar-te i visitar-los. És que aquests són molt fifis, no? Aquest porta una nota d'un poeta sud-americà molt bo que diu me gustas con toallas porque estás absorbente. I diu, deixarem que caiguin les paraules a l'obrir els llibres, a l'obrir els llavis. Deixarem de botar una rere l'altra la vocal, la consonant precisa, els punts i les comes. Tastarem el plaer d'altres llenguatges, però de cap més llengua que la nostra. L'amor, vida, no té preu, ni té prou, ni té pressa, ni té prosa, ni empresa. No té pals, ni té pols, no té pèls, ni té pas, no té pes, ni té pors. No té empeny, ni té emporta, no té puny, ni té pany, ni té esmuny, no t'aparta, ni té porta. La vida, l'amor, vida, és tros, i és tras, i és tres, i és trist, i és tiu, i és tou, i és teu, i estrany, i és tren, i s'estreny, i és tant, tant. Si estàs, si estic. I acabo amb tres poemes, són diferents però fan tot una trilogia. I diu, d'haver-te sabut abans hagués forçat l'atzar a esbrinar-te el nom. Hagués sergit el camí que et separava amb l'agulla i el fil que el destí va posar curosament a les meves mans. D'haver-te sabut abans, hagués pentinat desitjos que restren entre els dits, hagués après a desitjar-te estels i a fer-te llescar la lluna. T'hagués promès un silenci intacte, un futur obert, inacabat. D'haver-te sabut abans, hagués remullat els mots abans de posar-me'ls a la boca, hagués afegit per a tu pètals a les roses, hagués pronunciat els desitjos abans d'ofegar-los entre els llavis. Merci. Bé, bona nit. Jo estic molt contenta de tornar un altre cop al Festival de Gironella, aquest cop a compartir amb vosaltres versos del meu darrer poemari, que es titula Amfíbia. I res, per situar-vos una mica, la meva amfíbia parla de corporeïtat. És un ésser que a voltes evita una obaga subjectiva i es manifesta a través del simbolisme del llenguatge i altres hores és un ésser quotidià i prosaic, doncs que es delecta amb la simple observació i és en el trànsit d'aquests dos éssers doncs, que es manifesta amb aquesta ambivalència i aquesta dualitat. I ara ho recitaré en aquesta primera tanda d'aquesta primera part del llibre que es titula precisament Amfíbia, alguns poemes i començarem per aquest. Entre els marbres blancs frueix de l'amor aquest insomni que ferit de mort es lleva la pell per abrigar el nu instant de la renúncia. És hora que les petjades s'abismin pels senders inexorables del risc. Resseguiré el llindar de l'ombra incerta fins al paradís de l'aigua. En plena nit
La set que tinc de tu és la d'una gazela solitària que ve a abeurar-se a la riba d'un riu podrit de cocodrils. Tenen la verdor exuberant dels jardins tropicals els paradisos on renunciem a l'amor, la tesor de les flors aquàtiques, la saba espessa dels boscos primaris, l'escorça dura dels bedolls. De lluna en lluna l'enyor menstrua i regalima per les teulades de vidre on s'abeuren les gazeles melancolioses del riu. La nit inclement de la tristesa és una pantera que no té pressa en devorar la seva víctima. Aquest poema que us llegiré ara es titula Amfíbia i ve precedit d'una petita frase que és la declaració 339 dels textos de les piràmides, és a dir, la traducció d'un jeroglífic que diu la meva set és a les mans de Tefnut. I Tefnut és una deessa egípcia que té forma d'hipopòtam i és deessa de la fertilitat, de la humitat i de les aigües. I diu, com la salamandra que habita el toll d'aigua clara m'enllito entre els líquens flonjos del desamor. Com la salamandra, obro drenatges balsàmics i curatius als peus d'un déu mimètic i calcari que m'oculta del món. Amfíbia i extenuada, llenço pellofes de memòria a l'obago on hivernen les paraules. És dura la lliçó que s'aprèn a l'exili asfixiant del teu cos i filtrejo amb d'altres soledats. Serpentejo per la quimera absurda dels mots que reneguen de tu i t'aboquen. Deixaré que s'escolin entre els dits les hores habitades, gota a gota, fins a esdevenir pell nova que aprèn a respirar en l'ombrívol sota bosc del poema. Tinta. Empunyo el bolígraf quan el temps em dispara. Tinc després del combat un llenç en blanc a les mans amb totes les bales. La sang del meu amor és per sempre tinta. La muda. Invertebrats sortim de l'amor. Arrosseguem el cos per obagues de cossos remots. Amb el cos nu i les plantes dels peus en carn viva anem desarmats fins al cim de l'oblit. Però d'altres hores som genets rebels i prenem cavalls de foc contra la boira. Travessem l'herma estepada d'un temps que em miralla pluja per abeurar-nos al pou de la complaença. Entre la salvàtica frissança d'ortigues altíssimes aprenem encara a mudar de pell, abandonar els ossos sobre la molsa humida, tous i descarnats per viure a l'obaga. Aquest és un poema molt especial que es titula Dona arbre i que vaig fer per una dona que en un moment de la seva vida va patir una malaltia molt greu, era una persona molt jove i em va impactar la seva força, el seu coratge i vaig escriure aquest poema per ella que es titula, com he dit, Dona arbre. Del verd mig de l'infortuni s'alçà com un far entre la boira i es feu visible. Era una dona arbre imponent, desarrelant-se d'una obaga obscura, parint-se a la llum des de l'inrevés, immune a tots els verins i el vertigen hipnòtic de la verticalitat. I de tots els angles aparegueren jardins, vergers i boscos mil·lenaris per acollir-la, terres placentàries i fèrtils, vestituds prodigioses, pell de miracle, on es feren visibles les coordenades inversemblants d'aquells mons que no surten a cap mapa. L'origen és un lloc on replantar-se i el futur un instant prenyat de nius en la memòria del temps. Un cos, constel·lant-se, imperi de vida plena, tot un piular d'ocells vinguts d'arreu, habitant el brancatge d'una arbreda. I l'última.
Origen. Vinc d'una nit massa llarga, d'una caseta perduda a l'esquena d'un carrer estret, sense nom, andanes ni fanals. Vinc d'un balcó amb càvia i cadernera i torreta sense flors. Vinc d'una dona lunar que sabia l'esperit de la ruda i la mandràgora i guardava en sal serps blanques enrotllades al rebost. Avui sóc molt serrapada al coll d'un pou d'aigua antiga, salamandra solitària que sobreviu dins d'una immensa cisterna de clarobscurs. Moltes gràcies. No t'has passat, Montse, no? No. No, no pateixis. La setmana passada vaig veure una cosa molt professional aquí, un poeta de València, i és que es va posar el mòbil aquí i es cronometrava per no passar-se del temps. Intentaré fer el mateix. No ho havia vist mai, em va impactar. No l'he fet servir mai el cronòmetre del mòbil. Bé, abans de començar, és un plaer estar aquí amb la Laura, amb la Montse, amb el Vicenç, i és un plaer haver-vos conegut de la mà del Francesc a la Biblioteca de Gironella, que és un pol cultural impressionant. Sisplau, aneu-hi i participeu de totes les activitats que es fan allà. Després, Francesc, ja em pagaràs alguna cosa. L'home de missa. La majoria d'aquests poemes, o molts d'aquests poemes, parlen d'un turonet que hi ha aquí dalt, sobre l'Ametlla de Casserres, de les coses que passen per allà. I just aquest parla de quan comença l'hivern. Fa por que s'esfumi a l'horitzó. Aquesta taca, veure com desfila l'inquiet estol, planella avall, adéu, adéu. Rere el tractor cam a través sobre la terra afamada entre el blanc de la gebrada. Per allà se'n van estripar el tel del trist hivern, bocins de palla, plomes alades. Tants anys d'estudi. Per què? Si ara sé, malaguanyats, que potser la preuada transcendència ve a ser tan sols això. Mal comptats. Després del sisme còsmic i una mullena espessa com baves de cargols, laberints de plata entre les cames nues per vetllar la inanició dels espermatozous. I aquest és per la meva àvia. Avui hi ha la seva filla, i la meva àvia, la Lola, ens va deixar fa poquet, fa un any i mig, però per mi encara és molt, molt recent. Però encara ho amb la il·lusió i amb què ella se'n va anar, i de saber que hi ara el moment. I quan hem viscut de manera valenta, jo crec que també ens n'anem de manera molt serena. I diu, no sóc jo, àvia, qui et vella. Les tardes soles al pir rona quan em vas fer créixer. Ara tens una cort que t'espera a la taula havent dinat. La Carmeli, la Terelu, la Lozano, el Marines, Matamoros, l'Esteban i la resta de sequassos. Ells et regalen cada dia crits i companyia a canvi d'un sol i cocaïna.
El meu pare col·lecciona tractors i jo escric de tractors. Passa el tractor, ple de pols, un John Deere tronat, a pas lent, una remor de tardor, de pagana a processó que s'emporta els colors, orfes de claror, i aquella olor, ara que ve la foscor, aquella olor de purins imperials que estripen per dins la terra corcada dels talps i els colga la casa de verda. Aquest porta per títol Nacionalisme. Un remolí de fulles senils, branques seques, i me'l vaig trobar, va ser un poema visual que me'l vaig trobar un dia anant en bicicleta per allà a Graugés, i no ho havia vist mai, i em va sorprendre molt aquest fenomen de la natura. Un remolí de fulles senils, branques seques i cadàvers d'insectes. S'enlaire dòcil, amb parsimònia, ple de pols per creuar sense mirar el camí estret que porta a casa. Passa així, aliè a mi, pel meu davant, senyorial, com si no hi fos una brisa suau que renova l'alè i mou les coses petites en cercles. Un tros enllà cau per podrir-se amb modèstia i fer més fèrtil aquest tros de terra ingrat, orfe de tuteles, latifundis i padrins. Aquest es diu Mao, i els últims anys jo tenia el costum de passades aquestes festes de Nadal anar-ne a les Canàries. I allà convivia tots els jubilats anglosaxons i era molt reconfortant. I aquest any segurament no ho podré fer. I aquest poema porta per títol Mao, però porta una cita d'un grup punk que es diu Inadaptats, que diu: una mà m'acaricia amb les durícies que es fan a l'obra i un cop de porra enmig del nas em torna lloc, em torna lloc, em torna lloc quan estic fora. Vagar en una illa de turistes envoltat de la tercera edat, seure amb ells a les seves terrasses d'accents estrangers, demanar una cervesa i una altra. Escoltar la lambada a la plaça Major, veure els vells ballar extemporanis, exempts de traça, sense ritme ni vergonya, i tot seguit agafar-li la mà per tornar junts a un apartament d'oferta a quarta línia. Una setmana així de vacances plebees entre els teus iguals els hi haurien de prescriure a tots, a tots, a tots, a tots, a tots, set minuts i 43 segons.